en aquest moment tenim un problema incardinat amb els més grans de 55 anys, ja que representen del total de l'atur el 36,7% de l'atur de llarga durada i el 43,6% de l'atur de molt llarga durada. Però és que, a més a més, la gran diferència amb les persones més grans de 55 anys és la manca de perspectives. Nosaltres situem amb xifres Uh, l'increment durant la crisi d'aquesta generació de persones resignades en més del 175% d'increment durant la crisi, que són aquestes persones que entenen que ja no trobaran feina. 8 de cada 10 persones més grans de 55 anys que es troben a l'atur o bé cobren 426 euros o bé no cobren res. És en aquest sentit que des de l'UGT de Catalunya hem fet una estimació de pèrdua de poder adquisitiu de les persones que amb 55 anys eh, perden la feina. I aquesta estimació ens ha arribat a, a tenir la conclusió doncs, que es pot arribar a les persones més grans de 55 anys a perdre un 81% de eh, poder adquisitiu cobrant un subsidi per desocupació. Però també, com us he dit al principi, que l'objectiu de garantia més 55 és situar la pobresa futura i reivindicar les pensions dignes per a aquest col·lectiu. Eh, estem parlant de persones, sovint amb carreres de cotització molt llargues, que han començat a treballar eh, molt joves, que la gran majoria tenen els 15 anys cotitzats pertinents per poder accedir a una pensió eh, digna, però que al final de les seves carreres laborals se'ls hi estronca i mm, veuen, hem fet una altra estimació, i veuen disminuïda la pensió aproximadament amb un 30%, que és garantia més 55. Per nosaltres garantia més 55 és una proposta integral que vol eh, acotar i que vol treballar amb aquestes dues pobreses, l'actual i la futura perquè entenem que la pobresa actual, com us he dit, eh, que supera amb ingressos dignes. És en aquest sentit que nosaltres entenem que els 426 euros són absolutament insuficients de subsidi per persones que la majoria tenen càrregues familiars i tenen càrregues familiars importants. Però és que, a més a més, ens trobem amb un gran col·lectiu de gent que és que, degut al canvi de legislació, ja no cobren ni tan sols el subsidi, no cobren absolutament res. I és en aquest sentit, tant els que cobren 426 euros com els que no cobren res, que nosaltres entenem que garantia més 55 els ha de garantir, si més no, el salari mínim interprofessional. Quins són els condicionants perquè per les persones beneficiàries de garantia més 55 en la pobresa present. Doncs trobar-se en situació de desocupació, haver exaurit la prestació per desocupació contributiva i nosaltres situem aquest dret com un dret individual que no tindran en compte, no tindrà en compte el còmput de rendes familiars. A curt termini tenim la previsió d'enviar aquest document als grups parlamentaris, a aquests diputats i diputades que representen el Parlament espanyol. estem eh, treballant eh, perquè puguem anar generant aquesta xarxa, com dèiem, els col·lectius eh, organitzats eh, de persones de més de 55 anys per tal de poder sumar aquestes propostes a les seves i fer una, una tasca eh, doncs de, sobretot de creació de les condicions socials perquè això es pugui tirar endavant. I en aquest sentit doncs, estem també doncs, a punt de, a través de Change, eh, fer una recollida de eh, signatures per tal de fer arribar també als grups eh, parlamentaris i als partits polítics. El que no es pot discutir és que aquest col·lectiu ha estat expulsat del mercat de treball en bona part com a conseqüència de la reforma laboral. I el que exigim és al govern una reparació per a aquelles persones que com a conseqüència de les seves decisions estan eh, en una situació d'emergència social i que necessiten sortir d'aquesta emergència social avui i sobretot que no es perpetuïn amb la situació d'emergència social en la que es troben avui.